L'harmoniosa plaça allargada del Pens, amb edificis de pedra uniformes, ja fa estona que va omplint-se. Els alpensins celebren la festa major en honor dels sants patrons del poble, Sant Cosme i Sant Damià. El poble del Pens comença a ser ben conegut a la fi del segle XVI, però no serà fins als segles XVII i XVIII que adquirirà l'actual traçat de carrerons estrets amb cases de pedra de bonics portals i finestres amb llindes, amb les dates d'edificació i els noms dels constructors. La població del Pens va créixer molt al segle XVII. La causa principal del creixement va ser la indústria llanera. Pel que sembla, aquesta indústria es va originar cap a l'any 1780 i va donar nova vida a la vila, llavors situada en un camí ramader. Per tant, la matèria primera de la seva indústria li era proporcionada pel bestiar de llana transhumant. El terme del Pens, el més septentrional del Lluçanès, és punt d'unió entre les comarques d'Osona, el Bages, el Berguedà i el Ripollès. Antigament, tot el terme pertanyia a la demarcació del Castell de la Guàrdia de Ripoll. Bona part del sòl és ocupada per bosc de pins i roures, amb alguns claps destinats a pasturatge. L'agricultura es basa en la producció de cereals i la ramaderia té una notable cabanya de bestiar boví i oví en règim de transhumància. Al Pens, des del 1995, s'hi torna a fer la Fira del Jovent, amb cercaviles de capgrossos i gralles i un concurs de rossec de cavalls. És una fira que ha estat recuperada amb objectius turístics i de comerç. Antigament, la Fira del Jovent era l'esdeveniment més important de l'any, juntament amb la Festa Major. El seu atractiu eren els balls on els joves anunciaven el seu prometatge. En el concurs de rossec de cavalls hi participen uns 20 animals, en el qual els cavalls i els amos demostren la seva habilitat. La plaça Major del Pens és el lloc on tradicionalment es fan els actes principals de la Festa Major, que s'allarga cada any des del dia 27 de setembre fins a l'1 d'octubre. Un dels actes més esperats per alpensins i visitants és la dansa alpensina. Tradicionalment, abans de formar per dansar, les parelles es dirigeixen a l'Ajuntament, presidides per l'orquestra. Una vegada hi són, esperen les autoritats i junts formen la comitiva amb les autoritats al davant i prenen lloc a la plaça Major. Llavors, la dansa pot començar. La dansa del Pens, el que té més bonic és que és una dansa que hi participa quasi bé tothom. La ballen les noies casaderes i forma part d'uns pabordes i els que ballen el ball sardà. Els pabordes representen que són els senyors del poble, una mica, i els del ball sardà havien de ser els nois i noies casaderes. I els pabordes, en un moment de la dansa que els van aparellant, representa que és que van fent les parelles del poble per poder-se casar. Qui ballava convidava a casa seu el noi a menjar llonganissa, una mica com per donar-li entrada dintre casa. La dansa del Pens consta de 3 parts. Primera, 2 parelles comencen la dansa. Quan aquesta part s'acaba, els fadrins van a cercar les fadrines i les inviten a dansar. A la tercera part, multiplicant-se les invitacions, van entrant a la dansa tota la gent del poble. Els dansaires passegen per la plaça Major, fan una circumferència i marquen els punts de la dansa. La Festa Major està bàsicament organitzada per la Comissió de Festes, però també és molt important perquè la Festa Major surti bé la col·laboració de tota la gent del Pens. Els diners s'aconsegueixen mitjançant el programa de Festa Major, on s'anuncien les cases comercials i les botigues del poble i de tota la comarca. També s'aconsegueixen diners mitjançant els carnets de soci i col·laborador, amb els quals la gent del Pens fa una aportació econòmica i té entrada lliure a tots els actes. I també s'aconsegueixen els diners finalment amb les entrades dels balls que es fan el divendres, dissabte i diumenge. La indumentària que porten els dansaires és la d'ús català. Les fadrines duen faldilles molt amples i caputxa blanca. Els fadrins, capell de copa alta i vestit de vellut. I els que obren la dansa porten capell de copa alta, vestit de vellut i capa, i un ram de flors per ofrenar.
La nostra festa major, per tots els habitants del Pens, per cadascú de nosaltres, té un sentit de màxima intensitat, ja que amb ella volem tirar endavant tota la nostra expressivitat, tota la nostra participació, estem vinculats amb ella i intentem al llarg de l'any preparar perquè la festa major cada vegada sigui més lluïda i més innovadora, a la vegada que continuant amb les nostres tradicions que any rere any estem portant al carrer. A mi personalment el moment que m'agrada més és el moment que la fa tan participativa i que van agafant a tothom que hi ha a la plaça, agafen parelles i més en plan divertit, no? Vull dir, agafes un senyor gran amb una noia jove, un de molt gras amb una noia molt seca, un de molt maco amb un de molt lleig, una mica així, no? I és una mica convidar a tothom, a tota la gent que ve, a ballar la dansa. Potser és el que té més especial. La dansa del Pens recrea la cerimònia que en temps passats decidia quins joves contraurien matrimoni amb les noies del poble. El seu significat magnifica la manera com els pavordes aparellaven les noies del poble. Els senyors més importants escollien un jove per cada noia i feien que ella els convidés a berenar per veure si s'avenien. En cas afirmatiu, el matrimoni ja era imminent. La dansa és un dels actes que donen més personalitat a la festa major del Pens i normalment es balla a la plaça, l'escenari natural per a qualsevol acte col·lectiu de la vila. L'inici d'aquesta dansa està datat fa aproximadament uns 200 anys. Actualment s'estan fent estudis per saber-ne tant els orígens com la història. Encara que segurament devia començar en una època de veritable prosperitat i expansió de la vila. La segona part de la dansa comença amb un passeig placèvol durant el qual els ballaires fan un senzill moviment de vaivé del cos mentre paonen suaument. A continuació, les dues parelles de pavordes van traient un seguit de fadrins a l'espai central. Els fadrins, al seu torn, treuen a ballar les noies. Com cada any, la Comissió de Festes ha estat l'encarregada d'organitzar l'esperada Festa Major. Avui dia, la Comissió de Festes o els administradors són la pedra angular en l'organització de la festa de qualsevol poble de Catalunya. En les diverses reunions que es van fent al llarg de l'any, els membres de la comissió afronten el repte d'aconseguir una festa grata per tothom i per això introdueixen cada any nous actes i en recuperen d'antics, sense trencar mai, però, la tradició de cada poble. Encara que no es coneix l'origen de la dansa del Pens, la gent del poble coincideix a dir que es balla des del segle XVIII i, per tant, és una de les tradicions més antigues. L'estil és semblant al de les danses del Ripollès, com la de Campdevànol o la de Montgrony, i això té una explicació en el fet que antigament el Pens estava molt relacionat amb aquesta comarca. La prova la tenim en els camins i carreteres que hi havia obertes.
En la primera part de la dansa s'ha vist com dues parelles de pabordes ballaven ceremoniosament. Ara, en la segona part, els pabordes treuen a ballar 8 parelles de dansaires. Antigament, aquestes 8 parelles havien de ser solteres pel fet de ser la cerimònia d'aparellament i després de la dansa, si el compromís era acceptat, els casaven de seguida. Però la cerimònia no comportava cap obligació d'acceptació i si la noia o el noi no hi estaven d'acord, podien no acceptar el compromís i continuar lliures. Quan comença la tercera part, la dansa, seguint el ritme de les seves evolucions, es va tancant en cercle fins que acaba amb l'aixecada, amb les pabordesses i els pabordes al centre. Aquest és un dels moments més esperats per tots els espectadors, ja que per un costat clou la dansa i per l'altre marca el començament de la quarta part, la més participativa per tothom. El moment més màgic de la dansa suposo que és quan hi ha l'aixecada, que és el que tothom espera amb més expectació. El moment, si l'aixecada té èxit, sembla que la dansa ja ha triomfat. L'acte més arrelat al poble és la dansa, perquè fa molts anys que es balla i més o menys tota la gent del poble la balla com a mínim una vegada, tot i que últimament el jovent, o sigui, l'acte que espera més, el que li agrada més és el correfoc, perquè potser és nou de fa 12 anys i la gent jove s'hi sent molt més identificada. Alpens és un dels pobles de la comarca del Lluçanès que encara conserva vives moltes llegendes i tradicions i la dansa alpensina en forma part com a punt central de la festa major. La dansa interpretada per joves de la vila, sense que siguin de cap esbart dansaire professional, s'interpreta des de finals del segle XVIII i només en èpoques de crisi forta no s'ha pogut celebrar. Antigament, el territori d'Alpens, com el de molts altres llocs, estava dividit en pavordies. Alpens era una pavordia depenent del monestir de Ripoll. Els pavordes eren els administradors d'un lot de béns i de la seva gestió
i rebien el nom del sector o la propietat principal dels béns que administraven. Segons la tradició oral, la dansa l'obrien dues parelles de pabordes. En aquesta part, la quarta de la dansa, els dansaires i els pabordes treuen a ballar la gent del poble fent la dansa molt participativa. Aquest fet de convidar tot el poble a ballar no és del tot excepcional, ja que altres pobles catalans havien tingut balls amb les mateixes característiques. La dansa del Pens és un ball cerdà que es ballava en molts indrets de la zona. La dansa és una de les moltes formes del ball cerdà, una de les variants més gracioses i més airoses de les moltes que havien estat típiques de la muntanya catalana. A l'origen, la dansa del Pens tenia més passos que amb el temps s'han anat perdent. El motiu és, potser, les dues interrupcions que ha patit en el decurs del present segle. La primera aturada va ser durant la Guerra Civil, en què la dansa es va deixar de ballar durant 2 o 3 anys. La segona aturada va ser com a conseqüència de la crisi econòmica que va patir la població amb la fallida de la indústria tèxtil. La dansa, però, es va tornar a ballar més endavant i les modificacions i adaptacions que ha tingut no són sinó una constatació del seu arrelament i la seva evolució com a dansa viva. Acabada la cerimoniosa dansa, la cobla ataca un vals i tothom es posa a ballar. No se sap en quin moment de la història de la dansa es va introduir el valset,
però segurament servia com a introducció i confirmació de l'anada per anar a casa de les noies que havien ballat. La dansa ja s'ha acabat i els músics es preparen per abandonar la plaça. Els pobles sempre han necessitat els músics, ja sigui per enlairar-los i honorar-los o bé per donar-los la culpa quan les coses no van bé. Però, en qualsevol cas, sempre són els companys insubstituïbles de qualsevol festa. Bé, primer de tot, bona tarda a tots, bona festa major. Benvinguts a tots els geganters, a tota la gent que ens esteu acompanyant i que esteu disfrutant amb nosaltres la nostra festa major. En els primers anys del segle XX, la Festa Major d'Alpens va guanyar fama per tota la comarca. Per exemple, la de 1928, any en què es va acabar la construcció del cafè Teatre Casino gràcies a l'afició d'un geni i figura nascut a Alpens, en Miquel Casals, conegut com en Patllari.
Segons diuen els vells alpensins, la inauguració del casino va ser una festassa de les que fan època. Durant 20 anys, per la festa major, s'hi van representar les millors obres i amb els actors de més prestigi, Sarsuela sobretot. El mecenes exigia que les representacions fossin fetes sense rebaixar ni una mica la qualitat que es donava a Barcelona. Després va esclatar la Guerra Civil. En les festes majors d'aquella època es va representar Terra Baixa d'Àngel Guimerà. Llargs anys de dictadura van lliscar grisos i apagats. Cada any, però, van continuar fent-se una bona part dels actes de la festa major. La represa més important, però, va ser a partir dels anys 70, quan un grup de joves de la vila es va començar a fer càrrec d'organitzar la festa major i li va donar una bona embranzida. Van ser anys de grans gentades que van donar de nou renom a la festa major i, per extensió, al poble d'Alpens. El 1981 va ser un any que la Comissió de Festes d'Alpens tenia ganes de donar a la festa una mica de nou dinamisme i va demanar suggeriments. Així va ser com van fer la seva entrada en la festa major els gegants d'Alpens. L'origen històric dels gegants catalans el trobem a les figures que sota l'aspecte del gegant Goliat vençut pel rei David ja figuraven en l'antic corpus barceloní. Quan els gegants van perdre el seu significat bíblic, va començar a concórrer a les processons i cercaviles, prenent a poc el significat que tenen avui. Un altre aspecte de la vida dels gegants és l'aparició de les gegantesses. En les cites més velles que es troben, només es fa referència a gegants. Per exemple, a Barcelona, la documentació municipal ja ens parla del gegant l'any 1436, mentre que la gegantessa no es troba citada fins al 1568. Els vells gegants responien, doncs, a la visió del gegant Goliat i no se'n va independitzar fins que va aparèixer la gegantessa. Però encara avui, en la majoria de parelles de gegants, mentre ell se'l presenta com a un guerrer ferreny i ferotge armat fins a les dents i d'època pretèrita, la gegantessa és presentada com una dama del dia, abillada segons la moda corrent i completament allunyada de la idea de poder ser la muller del gegant. Aquesta diferència entre els personatges de la parella ha existit sempre i pot seguir-se fàcilment en els gravats antics i rajoles on es troben representats els gegants.
parella de gegants alpensins són Damià i Cosmeta. El gegant Damià té 4 metres d'alçada i pesa 45 quilos. Cosmeta fa una alçada de 3 metres 90 i pesa 44 quilos. En Damià i la Cosmeta van ser construïts per Joan Rosell i Josep Soler amb la col·laboració dels membres de la Comissió de Festes i el suport econòmic de tot el poble d'Alpens. A la Festa Major del 1992 es van estrenar Peus i Braços, la qual cosa va fer que agafessin realment l'alçada de gegants, si bé quedaven els caps per solucionar perquè els que tenien eren de sèrie i se n'havien de fer uns de més personals. Va ser per la Festa Major del 1993 que els gegants van adquirir la seva pròpia personalitat. Els gegants d'Alpens, Cosmeta i Damià, porten el nom en honor dels patrons d'Alpens, Sant Cosme i Sant Damià. Enguany participen en els balls de la festa acompanyats pels gegants del poble de Sant Bartomeu. El gegant Bartomeu du el nom en honor del poble, mentre que la seva companya Maria el porta per votació popular. Els gegants de Sant Feliu també ballen. La parella de gegants són nomenats Magdalena per la capella que es diu Mare de Déu de Magdalena i Feliu pel nom del poble. De Sant Vicenç també ha vingut el gegant Vicenç, que es diu així en honor del seu poble, i la seva companya Lluriana, nom que recorda una pubilla d'una casa pairal. Un altre dels gegants que ballen és el rei Moro de Mallorca, dit així perquè va conquerir Torelló. El rei Moro va acompanyat de la geganta Pubilla de Puigbacó, noia d'una casa pairal de Torelló. De la Garriga també han pujat fins al Pens, a fi de participar en la ballada, els 3 gegants fills del poble, en Magí i la Xixilona, dits així per votació popular, i el gegant fill Benet, batejat amb aquest nom per votació popular de la canalla de la Garriga. Ser geganter significa, primer de tot, formar una mica part d'aquell engranatge petit de les petites tradicions del país pròpies. És a dir, és un petit sentiment que crec que tothom té i que un el desenvolupa per una banda o per una altra. Són tradicions del país, són tradicions molt pròpies i llavors les portem a dintre. És a dir, aquí hi ha llocs que tenen castells, altres llocs gegants, però vull dir, és una mica l'engranatge aquest de sentiment popular, de ganes de fer alguna cosa, de col·laborar, sense canvi de res. La gent del Pens, durant l'any, som gent treballadora, gent emprenedora, amb molta iniciativa i amb moltes ganes d'emprendre i de tirar, i això sí, però recordant totes les nostres arrels i tirant endavant sempre tot el que puguem. Quan a la Festa Major aquí desemboquem, tirem tot el nostre potencial humà, participem, som molt participatius en tot, tots estem ficats gairebé a totes les entitats, organismes que hi ha al poble. Els gegants del Pens són gegants trets d'un motiu d'una dansa molt típica d'aquí i van sorgir sobretot de la idea d'un grup de jovent que en aquell temps formava part de la comissió de festes o organitzaven activitats al poble. Amb ells vam començar amb un sistema de petits gegants que vam anar creixent i vam anar adaptant fins a arribar a trobar el tal senyor Gaví Buixader, que ens va fer el disseny i l'escultura dels caps
propis i, bueno, que és una mica la configuració actual. El Pens és un poble petit de muntanya, que estem situats al nord d'Osona, concretament a la subcomarca del Lluçanès, integrada plenament a Osona, i que vivim bàsicament de petites empreses, de serveis i del turisme. El que dona d'interès, el que és important és el que és més propi del poble. Diguéssim, el Pens, començant per la dansa, després seguim pel correfoc, els brassots, que des de fa 3 anys que els estem fent, i inclús els gegants, que és el que, diguéssim, últimament hem incorporat en el poble. Això, per mi, és el més important de la festa major. El Ball dels Nans i el Drac del Pens és la representació d'un conte imaginari inspirat en la figura del drac. El drac, tan present en moltes manifestacions festives de tot Catalunya, és una imatge molt representativa del Pens, sobretot degut a l'obra que el veí alpensí Joanet Prat, un mestre de la forja, ha deixat escampat per tot el poble. Aquest ball es va crear l'any 1988 i es representa quasi completament a les fosques a causa d'exigències del seu argument. El Ball dels Nans i el Drac ens situen en els temps de les tenebres. Per la rodalia del Pens hi ha 2 follets que es dediquen a atemorir tot aquell que ronda pels boscos del poble. I per si no n'hi havia prou, de fa poc temps, no se sap ben bé d'on, ha arribat per aquests paratges un drac que és tan o més cruel que els follets i ha envaït els seus dominis. El ball representa els 2 follets que, enfurismats, han decidit donar-li cacera i foragitar-lo. Els follets li paren una trampa, però el drac, adonant-se del parany, fuig boscos avall fins que va parar al bell mig de la plaça del Pens. Els nans el segueixen i tots plegats es troben al mateix. Tots aquests ingredients hi són perquè s'hi desencadeni una lluita llarga i esfereïdora fins que els follets aconsegueixin capturar el drac i l'obliguin a jurar fidelitat i obediència eternes. Tothom sap que per la fosca ronden les forces diabòliques, però al Pens la fosca pren un aire molt especial i que ens fa recular en el temps, concretament fins l'any 1873, en temps de les terceres carlinades. Per la comarca del Lluçanès, liberals i carlins es van enfrontar durant molt de temps. Creat l'any 1986, el Ball de Diables i Carlins del Pens es basa en fets històrics succeïts en el poble i en participació d'un destacat alpensí. És l'any 1873. Forces diabòliques ronden el Pens. Pels camins dels seus verals, gent armada festeja la mort. Liberals els uns, amb el brigadier Cabrinet i al front, l'home de llegenda que es fa abanderat del progrés que l'Estat dicta. Carlins els altres els mana el general Savalls. Són els insurrectes en defensa de la tradició resumida en 3 paraules: Déu,
pàtria i llei. Emboscats els carlins a les zones altes del poble, Cabrinetti cau en el parany mortal. El foc dels trabucs li ha cegat la vida. A Puigcerdà havia trobat la glòria. El Pens l'ha vingut a cercar la mort. Fa ja 114 anys que el nom del Pens va adquirir notorietat per l'acció de guerra que marcaria el moment de màxima pujança de la insurrecció carlina a Catalunya dins del context de la Tercera Guerra Carlina. De la ressonància del combat ens en dona fe el fet que existeixin fragments de 3 cançons populars que fan referència al tema. Les dites i refranys també són nombrosos, però el trencament de la tradició oral fa que ens arribin versions molt fragmentades i incompletes. El ball de diables i carlins és la significació del fet històric i alhora de la tradició oral. El ball aprofita la música d'una cançó popular que parlava del combat per vestir un ritual de ritme i de foc. La diablesca del Pens enfronta de nou els alpensins amb el mite i la llegenda dels fets ocorreguts al poble, i és d'aquesta manera que manté viva la memòria col·lectiva. Davant de la casa número 2 del carrer del Graell del Pens, una llosa recorda els vianants al lloc on, segons ha passat de pares a fills, va morir el llegendari brigader Josep Cabrinetti, fill de la ciutat de Mallorca. Històricament, sembla que Cabrinetti va morir d'un tret al clatell disparat des del campanar del Pens, però per la indisciplina que hi havia en les tropes republicanes va córrer la notícia que havia estat mort pels seus mateixos soldats. Els carlins guanyaven així l'anomenada Batalla del Pens i el pretendent Carles VII va fer encunyar una medalla commemorativa i va donar a Savalls el títol de marquès del Pens. En el ball de diables i carlins, Cabrinetti i Savalls s'enfronten cara a cara a mort. Els dos homes els volten les forces malignes representades pels diables. El tret de Savalls encerta el seu oponent. Cabrinetti és mort.
Savalls, esdevingut per la victòria marquès d'Alpens, pren l'estendard de la Diablesca. Ha esdevingut, ell també, encarnació de la imatge macabra dels que fan mite del foc. Avui, els Diables de Caldes de Montbui acompanyen els Diables d'Alpens, en el que ja és un dels correfocs obligats per tots els amants de les corredisses i les espurnes. Els orígens del correfoc d'Alpens se situen a l'any 1983. Aquest any, la Comissió de Festes s'esforçava buscant noves idees per marcar l'ocasió i dinamitzar la festa major. Un dia que 3 dels membres de la Comissió de Festes estaven asseguts en una taula del famós casino d'Alpens, un d'ells va recordar que a les festes de Gràcia havia vist un correfoc. Immediatament, un dels altres va afegir que ell havia ajudat a fer un drac. D'aquí va saltar la guspira que encendria el correfoc. La intenció del primer correfoc era vestir-lo de manera que pogués participar-hi tothom. Es tractava de fer-lo amb un grup de 6 o 7 diables, 6 bruixes, els timbalers i un drac. D'aquesta manera va ser el debut del foc a Alpens. Una de les llegendes d'Alpens explica que si a les 12 de la nit de Sant Joan te'n vas a la Roca de Pena, una penya situada als afores del poble, si et situes a la seva dreta, sents rialles, i si et situes a l'esquerra, plors. Quan el 1983 es va formar a Alpens una de les primeres colles de diables del Lluçanès, no van dubtar ni un moment amb el nom que es posarien. Serien els Diables de Roca de Pena. I amb aquest nom han fet córrer perseguits pel foc més d'un poble d'arreu de Catalunya. Actualment, la colla de diables ja ha doblat el nombre que tenia al començament i ha incorporat timbalers i grallers, al mateix temps que ha afegit 2 dracs, en Damià i en Agustí.
En la colla de diables Rocadepena d'Alpens, representant el mal hi ha Llucifer, la diablessa, la senyora de Llucifer, el Borró, que és el personatge del poble que representa tots els vicis humans i és l'aliat de Llucifer, i per últim hi ha el Diablet, o Diable Petit, que és qui executa les ordres del representant del mal absolut. El Lluçanès és una comarca on les bruixes formen un aspecte ben significatiu de la seva història, i amb les bruixes, la Inquisició. És per això que Sant Feliu Sasserra es recorda encara amb el nom de Sorrat de les Forques, l'indret on eren penjades les bruixes del Lluçanès. A Prats, la Roca del Braç deu el seu nom a l'esfereïdor final que va tenir una bruixa llegendària. I Alpens, aquesta mateixa tradició, recorda la llegenda de la Marinassa, la campana que lluitava contra el mal per allunyar les tempestes.